Presentem Siete caperucitas i un cuento con lobo de Carles Cano, que està publicat per Anaya. Carles, Siete caperucitas. Sí. El 7 és un número cabalístic, però també des de la teua producció literària, el 7 sempre està. Jo vaig néixer un dia 7 d'un any que acabava en 7, el del 57. Aleshores, ma mare sempre deia que per això tenia molta sort. I a mi el 7 m'agrada molt. I se'm va ocórrer, la caputxeta és una dèria personal, o sigui, amb estes he escrit 13 caputxetes. I vas pensar... També un número màgic. Un número màgic. I aleshores vas pensar... era com un hàndicap, no? De dir, vaig a escriure set diferents, no? En principi pensava gastar alguna de les que tenia, però dic, no, vaig a fer les noves. I aleshores són set versions gamberres i super disbaratades de la caputxeta. Tenia una caputxeta feroce i el llopet, una caputxeta salvatge que li casca a tots els de la classe, una caputxeta sense capa, una caputxeta arc de Sant Martí que cada dia es canvia la capa, i l'última que és una caputxeta vampira, que és a les 12 de la nit a casa de la iaia, perquè la iaia s'ha quedat atrancant en el taüt i ha enviat un missatge a casa perquè vaig anar el 3 en 1 a obrir-li. I se troba amb el llop, però no és un llop normal i corrent, sinó és un llop home. No un home llop, sinó un llop home, que són els llops mossegats pels homes. I aleshores, bueno, tenen ahí un lío. I totes les històries, les set històries, que és el bonic, que a mi m'agrada sempre, estan lligades per una història que les lliga, que és un nano que té 10 anys i els pares se'n van de creuer i els arreen, el deixen en els iaios, i ell pensa que va a disfrutar allí, a jugar a la PlayStation hasta que li caiguen els ulls. Però igual els iaios li posaven Sálvame. Exacte. I el iaio, que és un escriptor, és el que li conta les caputxetes perquè se fan un desafiament. I bueno, hi ha una història molt bonica entre el iaio i el nano, i el nano està mig enamorat d'una xiqueta de la classe. En fi, la història està molt, molt ben lligadeta. A més, l'ha estructurat en els dies de la setmana. Exactament, perquè clar, els pares se'n van de diumenge a diumenge, i aleshores cada dia passa una cosa. El diumenge, pues, ell està allí, està fent els deures i tot això, el dilluns ja va a classe, i va passant així tot, no? És com una setmana, és la setmana que el nano passa en casa dels iaios, i cada nit el iaio li ha de contar un conte. El primer conte que li conta és un conte de la caputxeta. El nano diu, però ja me'l sé, i diu, no te'l saps. I aleshores quan li conta diu, hòstia... I si no me'l sé, diu, series capaç d'escriure una? Diu, bah, no sé, diu, bah, segur que no. El nano, com sap que el iaio... I diu, què te jugues? I s'ajuguen, fan una aposta, i el iaio cada dia va guanyant. I fins i tot el nano li ajuda alguna vegada, li dona idees, perquè vol que el iaio guanyi l'aposta i seguir llegint les històries del iaio, que són molt gamberres i que a vegades són tan gamberres que fins i tot els seus pares no li deixen llegir-les. Bueno, no dic que se xiqués, se diu Mateo. El Mateo. Queden moltes caputxes encara en la teua butxaca. No ho sé si continuaré fent. A mi caputxeta és que me fascina, no? Me pareix el conte més perfecte del món, i me pareix que té una gràcia i una perfecció increïble, i el que és increïble és la quantitat de caputxetes que s'han fet en el món, no? O sea, jo, una xica canadenca va fer un llibre en què va ficar dos caputxetes meues, de caputxetes que no estaven traduïdes a l'anglès, i n'hi havia com 50 i no sé quantes, i segur, bueno, n'hi ha centenars de caputxetes, i el que és increïble o el que és difícil és fer-ne alguna més i que siga original i que siga nova, no? I a mi aquests reptes i aquests desafiaments... Després de fer la vampira ja... Sí, és molt graciosa la vampira. I no reivindicaràs en alguna vegada el llop? Ah. Ja seran set llops i una caputxeta. Sí, també. Bueno, ahir també el llop també està reivindicat. Sí, també el llop té papers importants, no? En el de la caputxeta feroce, per exemple, clar, és un llopet que va portar-li és al revés, no? És un llopet que va portar-li carn a la seua iaia, i aleshores esta, que és una malparida, la caputxeta, va furtar-li tot el rato la carn i tal, fins que arriba un moment en què el llopet se revela i se la va a menjar, i diu, un moment. Llopome, i després un llopome. Llopome. Carles Cano, set... A més, bueno, els dibuixos són d'Emilio Uruaga. Uruaga. El de Manolito Gafotas, és un treball bonic.
un llibre deliciós. Siete caperucitas y un cuento con lobo, Carles Cano, en l'il·lustració d'Emilio Urberuaga, que està publicat per Anaya dins de la col·lecció El Due de Vende. Bueno, se trobem en una altra caputxeta. Esperem que sí. Bien pronto. I si no, amb alguna Blancaneu o alguna Ventafocs o algun gat amb botes nou, o ja veurem, alguna cosa dices. O Wind Dance, o jo que sé què. Perfecte. Carles, molt de sort. Molta sort. Molt bé, moltes gràcies.